A qualque revista, amb el seu ballet de brasileñes, el seu malabarista, el mag, Severet i moltes altres coses. També tenen records de quan hi havia sis misses. N'hi havia per aparcar els cotxes, sabeu que eren molt bones. Després també m'ha recordat, quan tenia de 8 anys, molts hi ha més d'anar a discoteques. Les festes no hi havia res que m'ho fiés atenció. Fins que un dia, per haver els principis de 90, va començar el que jo dic, ser poca llorada de les festes de Sant Roc i Sant Bartomeu de Catalunya. Ho dic perquè aconseguirem una cosa que sempre m'havia fet enveja dels altres pobles. Que si ja em surti massivament en el carrer, bé, com deia, s'ha muntat una comissió de festes amb una gent molt variada, d'edat i de pensament, però tots quan seríem amb una cosa, les ganes de fer unes festes populars. Perdó. Aquí va néixer un programa de festes, hi havia un poc de tot. Per exemple, els més petits se cuidaven de fer la rosa. S'organitzaven jocs, tallers, berenars. També nascaren els artefactes marins. S'apareix el punt que era digne de dur al museu. El partit de Waterpolo, de cada rosiada contra el resta del món. Jo t'he metit des d'una barca de bau, pescant que menja globes. Es fa por de pelles, que hi havia una llençada, i si tot acaba fent nus, era com que estàvem i fèrem. Les curses de calamar, i el joc periòstic. Era una manera agradable de passar una batlada a cada hora. Es canta qui vulgui, imaginació per un cubo, i ganes de riure i que s'està bé. Es toca la fresca, un milionà de persones tocant a la plaça del Xiquià i a Rochoc. Bé, a Rochoc és la millor que ha passat a Catalunya. Per jo. Arena, la mà, lluna, festa, rigui, escar, rock, Petroman, bona companyia. Tot això plegat era una combinació perfecta. Els grups que passaren eren per el xoc, eren de la milloret. I si no, hi tornaven. Me'n recordo. Quan has de fotos? Hacien del Pino, Pallastres, SDA, Ciudad Orquesta Republicana, Potato, bé, no més. Ah, bé, no ens podem oblidar de l'espai formant des de la Rogó. Tenc moltes anècdotes de l'altre. Me'n recordo que un grup que jo havia no sé de bona va tornar. No em dia, t'agrada. Era l'explicant. Tocava des de res, ja que l'editjava. L'altre al davant veient el xoco i poca camiseta. Aquella música, aquell ambient, això no depèn.
free of rent. Just to pay the salary of the shop. Yastimaka, Kinamaka, the ship there. Please, sir, please, sir, and rock, go.